Finalment, el jurat ha decidit, per la subtilesa a l'hora de tractar un tema tabú, pel tremp literari i la fluidesa en què transcorre la història, com també per la profunditat dels personatges, atorgar per unanimitat el guardó a l'obra titulada Paraules de Júlia. Un cop oberta la plica, l'autor és Joan Bustos. Podria aportar-li també a un aspecte, i és que ara mateix es queda fatal que ho digui, però em sento un impostor. Ara mateix ho decidia. Sí que he escrit Paraules de Júlia, ho he escrit, aquesta novel·la. Em considero impostor perquè Paraules de Júlia no té res a veure amb mi. La protagonista és una xiqueta i jo, evidentment, no soc del sexe femení. És una xiqueta que té 14-15 anys, acaba d'acabar quart d'ESO. Jo tinc 50 anys i el que sí que he vist és moltes promocions de quart d'ESO. Paraula de Júlia és una obra que va dirigida al públic juvenil i parla en primera persona aquesta adolescent, l'Helena, el que fa és parlar de la seva amiga Júlia, amb la qual hi ha un trencament, i aquest trencament està provocat per uns fets dissortats, desgraciats, que és un embaràs no volgut. Els fets que s'expliquen no els he viscut, per sort. El punt d'arrencada d'aquesta novel·la és què passaria si un factor extern obliga a una jove, una adolescent que comença a viure la vida, a créixer de cop i volta. En aquest cas és un embaràs indesitjat i que té un origen que no desvelaré ara i que us convido a, quan surti publicada la novel·la, a descobrir. Aquesta novel·la és un exercici d'estil, perquè evidentment jo com a dona no tinc cap tipus de credibilitat, per tant hauria d'adaptar la forma d'expressar-se d'una dona, però a més una dona d'adolescent. També d'empatia, d'intentar explicar els sentiments que puguin sentir. I això em referia quan deia que em sento un impostor, perquè al cap i a la fi la literatura és això, fer d'impostor. Sempre s'acostuma a dir, de fet és una adagi molt conegut, que el traductor és un traïdor, traductore, traditore, que diuen els italians. Doncs jo afegiria més, modestament, és que l'escriptor és un impostor. Al cap i a la fi és un venedor de fum, és un mentider professional. La prova és que he pogut convèncer el jurat, només formant per dones, que jo podia fer parlar a una noia. En resum, volia expressar la meva gratitud, em sento aclaparat, aclaparat, aquesta és la paraula, trasbalsat, no sé si m'agradaria conèixer la forma de parlar vostra per dir una paraula més propera, no sé. El cas és que em sento sobrepassat per rebre aquest premi i volia expressar la meva gratitud perquè un jurat de dones concedeix a un home per fer parlar una xiqueta, precisament. Deixem-ho aquí i deixem que l'acte pugui acabar. Una abraçada a tots i moltíssimes gràcies.